Porto militant en el valencianisme des de fa 38 anys. I ara per fi estem on volíem estar, arribant a Ítaca, construint este país des del carrer com hem fet sempre, i ara també des de les institucions, amb els nostres consellers, presidint les Corts, plantant cara a Madrid amb els nostres diputats. Sento orgull quan ixen notícies sobre el que fem en les nostres alcaldies. Soc Paco Aguilar Belloc, militant del col·lectiu de Meliana. I si soc del bloc és perquè vull construir un país més digne, més lliure i més just. M'emociona molt quan en cada elecció, participant d'apoderat, veig com creixem en vots i me contente i m'alegre molt de veure que els meus veïns comparteixen les meves idees en la immensa majoria. Eixe és el valencianisme que m'agrada, el que ix sense por a construir el país i no a destruir. Eixe valencianisme és el que representa Àgueda i el seu equip. És la nostra responsabilitat continuar amb el llegat de persones tan grans com Paco. Persones que ho han donat tot per a que avui puguem estar on estem, en el millor moment del valencianisme polític. Jo vos propose treballar incansablement, donant la cara, sempre, i fer-ho des del bloc, des de Compromís, des del valencianisme d'esquerres i ecologista, amb l'alegria i la convicció de les que tenim tot un país per construir.